Un any més, la localitat de Sóller va reviure els fets de l'11 de maig de 1561, quan els sarraïns van arribar per conquerir el municipi. La primera lluita es va fer a la platja de Can Generós i la segona a la platja d'en Repic, però ja al vespre l'acció es va traslladar a la plaça de la Constitució. Ahir el capità Angelats va proclamar la victòria contra els pirates. Visca Sóller! Visca el Piró! Visca Mallorca! I això és la grandesa del Firó, que no ha color. Junt n'hi ha un, i és el color blanc i vermell de les banderes. I tothom viu la festa d'una manera diferent, però tots ens juntem per fer una sola festa. I després de la victòria, uns es felicitaven. Ha estat molt dura, però cada any són més i les tradicions van en van. Cada any és més fàcil perquè cada any els monos en saben menys. L'important és que participen tots els del poble i ja ho veus, estan tots plegats, feien festa. I els altres esperaven guanyar l'any vinent. No té gràcia, si guanyat ja no podem tornar, i així podem tornar l'any que ve. Estic molt tocat, però crec que l'any que ve guanyarem. I després de moltes hores de batalla, la festa ha acabat amb la Verge a casa, aquí, a l'església de l'Hospital de Sóller. El Firó va arribar al seu punt àlgid amb el cant de la Balanguera i amb la plaça plena de gom a gom, tot un homenatge als herois que en el passat no van deixar-se envair.